Bueno, pues avui tinguem sèries començarem calentant fins a la platja 4 quilòmetres per ahí i farem 3 sèries, una sèrie de 2.000, una de 1.500 i una altra de 1.000, recuperant 1 minut 15 segons, i després ja trotarem suau 4 quilòmetres fins a casa. De moment ara portem 2 quilòmetres quasi, així poguéssim a la platja i fem les sèries. Vamos. Bueno, ja arribant a la platja, falten 400 metrets i acabem l'escalfament. Bon dia avui, a la manxeta, va. Estem a la platja, ara farem 1 minut, farem 2 minuts de descanso i les sèries. 2 quilòmetres, 8:35. Bé està. Descansem un poquet, fem de quilòmetre i mig. Bueno, pues, quilòmetre i mig, 6:28. Anem per l'últim quilòmetre i a casa, va. Anem. Sèrie de 1.000, 4:16. Ja està. Ara descansem 1 minut 15 segons i per a casa trotant suau. Vamos. Entrene fet. Em veurem en casa. Bueno, pràcticament l'entrenament d'avui hem fet 4 quilòmetres quasi a tornar. Bé, 12 quilòmetres avui. A descansar, dutxar-se i a treballar. Hasta la próxima.